Digues. Bon dia, li volia preguntar al Greg. S'ha parlat molt que dos dels grans protagonistes d'aquesta sèrie, l'Andrew Lincoln i la Lauren Cohan, potser abandonen la sèrie a final d'aquesta temporada. Si estan treballant amb aquesta idea o estan treballant per convèncer-los perquè segueixin, i quantes temporades més creuen que poden arribar a fer de la sèrie? Quantes temporades més, perdó? Poden arribar a fer d'aquest de The Walking Dead? En general. En general, sí. Quantes més? Perdó? Quantes més? Sí. Actually, I think you answered this a little bit yesterday. Two of the characters, two of the most important characters, the one played by Andrew and the one played by Lauren, it seems that they are not going to continue in the series. If you could elaborate a little bit more about this move, and also how many seasons you think you could continue making of The Walking Dead eventually in the future? Well, listen, in terms of Andrew, it's an unfortunate circumstance, but he has young children and he has a family, and he spent the last 8 years of his life missing out on some of that time. I understand, because I also have a wife and young children, and you have to be away from them. It's not the most ideal situation. So the truth of the matter is that The Walking Dead's always been an evolving story, and what this really does with Andrew leaving is it really gives us a chance to get to know more of these characters that we love. More of Daryl, more of Michonne, more of Carol, plus the advent of some new cast members. We have the Whisperer storyline coming, and Samantha Morgan, who's been cast as Alpha, really just brings a completely different feel and a different flavor to the show. En el cas d'Andrew, doncs, malauradament és una pena, però clar, ell també té una família, té nens, porta 8 anys fent la sèrie i troba a faltar una mica dedicar-se més a la seva família. Greg ho entén, perquè també és pare de família, casat i amb fills, i diu que clar, tot aquest moviment, tots aquests anys rodant, doncs no és la situació ideal per una família. En quant a The Walking Dead, la història va evolucionant. Hem tingut després, darrerament, més oportunitat de conèixer millor els personatges com la Carol i com la Michonne, però clar, arriben uns personatges com podria ser els sussurradors o els Whisperers, el personatge que fa Samantha Morton. Tot això li dona un to diferent a la sèrie que ha provocat, per exemple, aquesta evolució. Ara tocava la Conxita, no? Okay. How many do you think you could foresee? I'll be honest, we haven't really talked about an end to The Walking Dead, at least 3 or 4 more years, for sure. Okay. I know that we're getting into this new storyline, and there's more to come, and all the new cast members that we've brought into the show this year. Nadia, who plays Magna, and Eleanor, who plays Yumiko, and a lot of these great characters. It's kind of astonishing how great these actors are. Of course, Andy made a joke and said, "Great, I get it. I leave the show, and now you're bringing in all the heavy hitters." Well, we want some great actors to keep the story alive. Sí, comencem pel final, que clar, n'hi ha... A veure, entrant a quantes es podrien fer, doncs diu que no han parlat encara d'un final de Walking Dead, amb la qual vol dir que podrien tenir com a mínim 3 o 4 anys més. Aquesta nova direcció que ha pres la trama, que ha pres la història, provoca que també n'apareguin molts més personatges. Ell ha esmentat una sèrie d'actrius que a més són excel·lents, i això provoca també que gent que ara marxa, com el cas de l'Andrew i d'altres, diguin, home, ara que marxo, ara comencen a arribar també personatges molt bons i molt interessants i tal. Però bueno, sí, que van en aquesta direcció i que n'hi ha Walking Dead per estona.